Ens falten totes. La coordinadora feminista de València manifesta la seva condena pels assassinats masclistes que eleva a 972 dones assassinades entre 2004 i 2017. Al present any, 2017, estan assassinades 33 dones, 6 xiquetes i xiquets i 7 dones més estan en investigació. Aquests són els noms de les dones assassinades enguany. Matilde de Castro Hernández, una mujer sin identificar de 25 años. Antonia García Abad, Gloria Amparo Vázquez, Lady Juliana Díaz de Alvarado. A nivel de todo el territorio español para reclamar una dotación para el Pacto de Estado contra la violencia de género. El día 19 de junio el movimiento feminista valenciano junto con todo el movimiento feminista de España vamos a realizar una gran movida desde las 12 de la mañana a las 12 de la noche en las puertas de los ayuntamientos, porque no es de recibo que asesinando cada 5 días a una mujer haya un presupuesto pírrico de 31 millones de euros. Lo que estamos exigiendo como mínimo son 120 millones de euros para poder atender como mínimo adecuadamente la prevención y la asistencia a la violencia de género. ¡Vamos todas! Apoyamos y vamos ahí. Rosario Luna Barrera, Eliana González Ortiz, Anaída Linares Baez, Susana Galindo Moreno, Valentina Girac i Beatriz Ros. Però només cal recordar totes aquestes dones assassinades, sinó també la resta de dones maltratades i agredides, insultades, humiliades i assetjades, esclavitzades i explotades, i les dones que viuen una mort silenciosa cada dia en les seues cases i a les seues vides. Les dones que sofreixen qualsevol tipus de violència física, psicològica, econòmica o sexual. Violències que pateixen les dones pel simple fet de ser dones. Perquè els assassinats són la punta d'un iceberg de violència que patim. La violència cap a les dones és una de les més degradants violacions dels drets humans i continua progressant a tot arreu i de forma global. No respecta fronteres, cultures, nivells econòmics. Està present en èpoques de conflicte i en temps de pau, a la llar, al treball i al carrer. Aquesta violència no és aïllada. La violència contra les dones té un origen estructural. Vivim en un sistema heteropatriarcal capitalista que es basa en la desigualtat entre homes i dones, donant uns privilegis als homes mentre oprimeix i invisibilitza les dones i a les persones que qüestionen la norma social o no responen a la sexualitat heteronormativa imposada. A més, aquest sistema opressor utilitza les violències masclistes com a eina per al seu sosteniment. Davant del silenci que hi ha enfront d'aquestes violències diverses que patim les dones, des del moviment feminista denunciem que també és violència les retallades sistemàtiques en tots els recursos públics i més concretament en els recursos específics per a les dones, que tenen un impacte de gènere brutal per la precarització i vulnerabilitat de les dones. El fet de que les lleis contra les violències masclistes no han anat acompanyades d'una dotació pressupostària suficient dels recursos adients que permetessin el desplegament integral d'aquestes lleis. El sistema judicial, les estructures econòmiques i perpetua la violència masclista afavorint la desprotecció de les dones en risc, invisibilitzant i minimitzant les violències viscudes. I la manca d'acció política de les nostres administracions públiques a tots els nivells. Front a aquestes violències estructurals no fem un pas enrere. No volem ser valentes, volem construir vides vivibles i en llibertat.
Per això sabem que l'organització i la denúncia és necessària. Es necessitem les unes al costat de les altres, de forma col·lectiva i practicant l'autoorganització, l'empoderament i l'autodefensa feminista. Ens volen callades i en solitari, però nosaltres en comú cridem ben alt, diem prou a les violències masclistes i ens donen suport per gaudir de vides i relacions lliures, perquè ens va la vida, perquè ens volem vives, lliures i juntes contra les violències masclistes, autodefensa feminista. Y queremos, desde el movimiento feminista, a convocaros a todas para el día 19 de este mes, alerta feminista, el 19J, en los ayuntamientos, en gran cantidad de ayuntamientos, los que sea posible, de todo el Estado español, porque esa semana se aprueban esos presupuestos generales del Estado en los que la partida que se dedica a la lucha contra la violencia machista es inferior a la del 2006. Porque es una vergüenza, por todo lo que os acabamos de decir, os convocamos a todas el 19J a las 12 en los ayuntamientos que sea posible de todo el Estado.